ens aclararem i si no, compassió. Vale, hola, què tal? Déu-n'hi-do la de tràilers que hem vist i jo us vinc a parlar de tràilers. Bien! Bueno, més que res, vinc a parlar de com fer un tràiler per un videojoc perquè em dedico a això i porto ja uns 5 anyets a la indústria. Em presento, soc l'Elsa Reig. Això, porto uns 5 anys i vaig començar a Gameloft treballant per Asphalt, bueno, ara és Asphalt Unite, quan jo vaig entrar a Asphalt 9, i Disney Speedstorm, que és un videojoc de cars que es van tirant skills de Disney. I després també he estat a IO Interactive, que recentment ha tret el First Light de James Bond, i suposo que coneixeu Hitman, perquè bueno, és qui no coneix Hitman. I actualment estic a Social Point, bueno, en diferents jocs, la veritat, perquè màrqueting al final abarquem tots, des de Two Dots, Dragon City, Monster Legends, anem passant. Em dedico tant a fer trailers com contingut per xarxes socials, perquè no només es pot viure de fer trailers, al final també la comunicació de màrqueting és molt àmplia i s'ha de donar suport a diferents àrees. El meu background, jo soc motion designer i això m'agrada mencionar-ho perquè crec que de vegades estudiem coses que no estan directament relacionades amb videojocs, però es pot acabar fent videojocs, bueno, formant part del sector almenys. I almenys jo quan vaig començar doncs no ho sabia, vaig començar amb productores d'audiovisuals en general, vaig anar passant i sempre m'havien agradat els videojocs i llavors vaig dir, vale, amb les skills que jo tinc, què puc fer dins de la indústria, no? I crec que això està guai, donar visibilitat perquè no només cal picar codi o ser concept art, hi ha altres departaments, així que si alguna vegada teniu dubtes també indagar una mica, que crec que si estàs una mica fora no és tan fàcil saber tots els departaments que hi ha i totes les sortides. Bueno, i hi ha el meu Instagram per si algú vol fer una ullada als meus projectes personals de Motion. I també col·laboro amb Onada Feminista, que és una associació feminista de Barcelona que té per objectiu visibilitzar el feminisme i que arribi a gent jove a través de les xarxes socials i crear debat. Bueno, jo col·laboro, això és a nivell personal, fent il·lustracions per actes i el podcast que tenen. Llavors, bueno, està xulo si li voleu fer una ullada. També estic aquí per parlar de la importància del màrqueting, perquè trobo que moltes vegades quan fem videojocs ens centrem moltíssim en el producte, el qual és normal, però no se li dona tanta importància a com comuniquem que aquest videojoc existeix. Llavors, si no arriba al públic objectiu, si ningú sap que existeix, ningú voldrà jugar o el comprarà o es quedarà més en un àmbit familiar. No? Parlo de jocs indie, evidentment, els grans estudis tenen equips immensos de comunicació. Llavors això és important, no? El que no es diu no existeix, si no parlem del nostre videojoc i no arriba al target objectiu, no generarem aquesta audiència. I sí, I'm ready to get hard again, perquè evidentment no és fàcil fer un tràiler que funcioni, que arribi a tota la gent, i per això tampoc cal fer un tràiler únic, ara ho anirem veient. Ves provant, ves fent diferents tràilers, diferents enfocs, i sense rendir-se perquè bueno, les xarxes socials són dures, però funciona. En aquesta xerrada, que realment és curteta, la meva idea és parlar-vos això una mica de la meva experiència i com tips bàsics per fer un tràiler. Crec que pot ser una mica abrumador si realment això, no? Sou desenvolupadors de videojocs i és com de què m'estàs parlant, no? De vídeo o com comprimeixo tot el que jo he fet en 1 minut i mig, que és el que acostumen a durar els tràilers. Crec que és important, que això me n'he donat perquè he estat amb GameBCN, GameG, fent mentories i xerrades, que de vegades els propis petits estudis indis, no? Desenvolupadors, sabeu de què va el vostre joc, però costa resumir-ho en una frase. I crec que això és molt important, una o dues, jo he posat dues aquí. Perquè tenim tants elements al cap, no? He creat un videojoc amb tants matisos, tantes mecàniques, tantes cosetes i tot és important. Sí, tot és important, però clar, si tot ho és, res ho és. I poseu-vos que quan voleu vendre una idea, l'ideal seria poder dir de què va el vostre joc en menys d'1 minut, perquè entenguin de què va la idea i si els interessa o no, que és el que es diu elevator pitch, que ve de l'anglès d'explicar la idea en un ascensor, en el que tens d'un ascensor. Llavors, per això és important definir el gènere del vostre joc. Sé que sembla obvi, però de vegades ho teniu tan clar que potser és com, ni ho dic, no? És com, jo tinc clar que és de por, per dir alguna cosa.
i ho tens tan integrat que no li dones importància, però sí que la té, perquè després ho hauràs de comunicar al tràiler. Quines mecàniques té, o són les principals, i el unique selling point, que també, faig servir molts anglicismes, perdoneu, és el que el que fa el vostre joc diferenciat d'altres jocs del mateix gènere o que facin servir mecàniques similars. Per exemple, el meu joc és de plataformes, vale, guai, però què té de diferent dels altres jocs de plataformes? Perquè algú tindrà. Llavors això, a partir d'aquests diferents recursos, doncs, amb una o dues frases, parlar de què va el vostre videojoc. Per exemple, he agafat l'exemple de My Friend Pedro i he posat joc d'acció, tirotejos en scroll lateral i plataformes de ritme frenètic i surrealista. Combines acrobàcies, salts d'estil parkour i l'ús de la càmera lenta per eliminar enemics sota les ordres d'un plàtan parlant anomenat Pedro. Evidentment el joc és més coses, o quan tu jugues hi haurà altres coses, no? En aquest no ho sé, però tipus side quest, vale. Però jo vull amb 2 frases saber de què va. I un cop ho tenim clar, diem, vale, ja sé l'essencial que necessito comunicar al meu tràiler perquè la gent sàpiga de què va. I ara què? Doncs buscar referents, perquè necessitem inspiració i basar-nos en idees. Ningú fa res de zero i està bé tenir referents. Us diria d'identificar tendències tant dins del sector dels videojocs com podeu veure, qui no coneix Grand Theft Auto 6, sortirà aquest any? Esperem que sí. El First Light que us deia, jo he descobert recentment Mixtape, que és un videojoc indie que crec que també ha sortit aquest any. Veure una mica què s'està fent al sector, mirar els seus tràilers, evidentment de gèneres similars, però potser també algo que no tingui res a veure i et ve una idea que pots aplicar. I després també fixar-te en altres sectors, com pot ser el cine, la música, per agafar idees, jo que sé, ni que sigui d'un moviment de càmera, de com han explicat aquesta història, doncs potser jo puc fer alguna cosa que, no sé, agafar algun recurs. I aquesta web que poso aquí, que es diu iCandy, és molt xula si li voleu fer una ullada. És com un repositori de diferents plans, sobretot de videoclips. Però això és per agafar idees de moviment de càmera, de plans, veieu ja zooms, cosetes, està guai. Les recomanacions bàsiques. Un cop sabem de què va el nostre joc, ho tenim clar com per poder-ho transmetre i hem agafat idees i tal, quan fem el nostre tràiler, jo us diria que els 5 primers segons són molt importants perquè la nostra capacitat d'atenció està arruïnada, bàsicament, gràcies a TikTok i les diferents xarxes socials. Llavors, si volem que realment la gent tingui interès per veure-ho, és a dir, nosaltres estem intentant apel·lar a un públic. Si aquest públic en els 5 primers segons ja sap de què va, és probable que es quedi. Si no, potser passa. Potser diu, ok, no sé què és això, un altre anunci, vale, adéu. Ves al gra, un missatge clar. El que també passa moltes vegades és el que deia de ho teniu super... O sigui, al vostre cap tot té sentit i ho vull ensenyar tot. I de vegades volem comunicar tantes coses que és un batiburrillo que no s'acaba d'entendre. És millor tenir un missatge i que s'entengui i que arribi que no voler encabir-ho tot. Fins i tot us diria això, fer com diferents tràilers i anar comunicant les coses més per píldores que no tot junt. L'he dit sincronitzat amb la música, jo trobo que és molt important perquè ajuda que la peça tingui coherència i sentit. Evidentment no posarem la mateixa música si estem fent un Call of Duty o si estem fent un Animal Crossing, perquè no tindria sentit. Però sí que és molt important triar la música, almenys jo ho recomano abans de començar a editar la peça, perquè ja saps quin ritme tindrà, saps on té els beats i si ho vas sincronitzant et quedarà una peça dinàmica. Per què volem una peça dinàmica? Pues per cridar l'atenció, perquè tota l'estona estem allà, volem pillar l'atenció de la gent. Si és dinàmica ajudarà això a que vulguin veure la peça fins al final i perquè sigui dinàmica, a més de sincronitzar amb la música, que la composició i el ritme siguin interessants. A veure, el que vull dir és que si la composició és atractiva visualment, tindrem més ganes de quedar-nos veient allò i amb el ritme jo acostumo a fer tràilers molt frenètics però pels videojocs als que he estat tenen sentit. Però és això, un ritme que vagi acorde al gènere del nostre videojoc. Ensenyar el millor del joc. Això va en relació amb el que us deia al principi, el que no es diu no existeix. No? O sigui, pot ser que aquella persona vegi el tràiler i no jugui mai. És a dir, pot ser que el tràiler sigui l'únic que arribi. Per tant, ensenya el millor del teu joc. No perdis com aquests minuts d'or que són el que poden ajudar moltíssim a que la gent vulgui comprar el teu joc.
I el call to action, que és el missatge que posem al final, que molts trailers que hem vist de fet ho tenien, tipus subscriu-te o estarà a Steam, no? Doncs ves a Steam, wishlist o download now, o tots aquests missatges finals. Perquè si tens la sort de que la persona arriba al final del vídeo, és com, vale, redirigeix aquesta acció, perquè és el teu moment de dir, vale, t'ha agradat, doncs compra, o baixa tal, o el que sigui. Bueno, us he posat l'exemple de Cuphead en relació a ensenyar el millor del teu joc, perquè al final és un joc que és molt característic l'art, té molta varietat de personatges i evidentment el tràiler el que fa és, bueno, aquí només hi ha una escena, però el tràiler és com que va ensenyant els diferents escenaris amb els diferents personatges. Doncs això em refereixo a ensenyar el unique selling point. Bueno, el de Halo crec que és perquè m'agrada molt aquesta cinemàtica i no està de més. A veure... vale. Vale, i també altres coses bàsiques a tenir en compte seria com, aquí parlo més dels diferents recursos d'edició. O sigui, podem fer servir transicions, o sigui, una transició és això, no? Doncs un canvi de pla d'una escena a una altra, pot ser per tall i queda bé, net, però si tenim més habilitats d'edició doncs també pot ser algun tipus de transició que tingui sentit, és a dir, tots són recursos al final per ajudar a comunicar un missatge, perquè tingui sentit i coherència a la peça, no sé, les cortinilles d'estrella de Star Wars, més o menys crec que tothom les té al cap, són supercaracterístiques de Star Wars, si fessis un videojoc d'un gènere que volgués apel·lar a això, doncs per exemple tindria sentit, si no, probablement no, encara que siguin guais. Després barrejar footage in-game i live, el que vull dir aquí és que... Bueno, m'ha vingut al cap, no sé Hortera, vale, a veure. El que vull dir és que només tenim 1 minut i mig, vale? Això és superimportant. Tot està pensat, res és com, això m'agrada, no com jo que he ficat el gif, vale? És com, això m'agrada, jaja, ho fico, no. Un exemple molt clar, si nosaltres volem anunciar un esports event, el típic de, vale, farem una, no? Bueno, quedem i, bueno, ja m'enteneu, un esports event. Aquí té sentit, si tenim imatges d'esdeveniments anteriors, posar-ho per anunciar-ho, en plan, hi haurà aquest joc i l'esdeveniment es veu així. Però si no té sentit, no ficaria imatges de gent real jugant al vostre joc, perquè què aporta? Si és pensar una mica què està aportant ficar aquest pla aquí. Efectes de vídeo. Podeu fer-los servir, és a dir, crec que una cosa que funciona molt és ser honestos al joc i no començar a ficar uns efectes loquíssims que després no estaran a dintre del joc, perquè qui vegi el tràiler i compri aquell joc dirà això no és el que m'han venut. Però, per exemple, en molts videojocs de cotxes sí que s'afegeix el típic d'una miqueta de pols perquè sembli que la càmera és real o que tingui el shake típic que tremola, no? Per donar una mica més de realisme. Aquestes coses sí que us ho podeu permetre, al final fan com que la peça tingui més qualitat visual i tampoc esteu enganyant de dir el joc no és així, bueno, el footage que estàs ensenyant sí. Llavors tots aquests efectes de vídeo també ajuden a fer una peça més atractiva. Veu en off o títols. Per transmetre el missatge que vulguem donar podem fer servir molts recursos. El storytelling visual és molt guai, però de vegades no queda del tot clar. I això el que vull dir és que podem afegir uns títols, com per exemple el gif aquell de Hitman, que directament et diu, vale, full dual, vinga, pa'lante. O una veu en off, que pot ser un personatge o no, pot ser un narrador, doncs tot això també ajuda a acabar d'entendre de què va. I la música, era el que us deia, que defineix el mood de la peça, si anirà el muntatge més ràpid, més lent, si busquem una música més cozy, o els canvis de ritme també ajuden molt a mantenir la tensió, no? O per exemple comença super chill, de cop hi ha un peron i ja es posa frenètic, doncs tot això clar, va lligat a la música i al ritme. Aquí tinc uns exemples, seguirem amb la Watch Party. El que us deia que no hi ha un tràiler únic, que al final, depèn del que vulguem comunicar, farem una peça o una altra. I he posat alguns exemples, anem a veure'ls i comentar-los una mica, a veure si... molt bé, vale. Aquest de Hitman... El veieu bé o voleu pantalla completa? Pantalla completa, no? A veure... No sé, pantalla completa.
Vale, aquí a destacar, per exemple, què ens està dient aquest tràiler. Va de Hitman, no t'està dient de què va Hitman perquè dona per suposat que ja ho saps perquè és una IP molt coneguda. Llavors va dir, el target és gent que ja hi jugui, no és com el món de Hitman va d'esto. Tu ja saps, i aquí el que vol és vendre les skins de Nintendo, perquè es va fer una col·labo on podies vestir-lo tipus Luigi, Mario, el Patito verd o sigui, el Patito normalment és, no sé, porta un traje, és negre i blanc, i en aquest cas és verd, no? Doncs està claríssim, és un tràiler curt amb uns títols que et van dient el que té i després el call to action et diu pre-order now perquè no estava disponible. Un missatge clar, hi ha una col·labo de Nintendo, compra. I no s'entreté amb més. També és veritat que s'ho pot permetre perquè és una IP ja molt coneguda. I el mateix passa amb Halo 3, que és una IP coneguda. Ai, vinga. Quina ràbia, això. Bueno. Do you think we'll ever meet them? I hope so. Don't you? Do you think we'll ever meet them? Vale, justament aquest tràiler el que fa, de nou, ja va dirigit a gent que ja sap de què va Halo, era perquè encara no havia sortit el 3 i era un teaser que el que volia era crear hype, o sigui, estarà guapíssim, no? Però en realitat no t'està dient res tampoc. Aquests trailers això també funcionen, tipus, no sé molt bé de què va, però és molt interessant i m'està cridant l'atenció. Si us fixeu, el tema dels canvis de ritme ha començat amb dos nens, no es veia molt bé, però són dos nens que estan tombats a l'herba i estan així mirant al cel, parlant, i de cop cau, no era un meteorit, no? Bueno, cau un explosiu. I hi ha un canvi de ritme i tal. Llavors ja veiem el casc del Mr. Chief, no? Es diu així, uah. I ja sabem qui és. O sigui, veiem el casc i és com, vale, ja sé que és Halo. I juga molt a apel·lar a lo emocional, perquè està explicant una història molt tendra de ai, mira, dos nens que cuquis, pam, venga, una batalla campal, o sigui, canvi de ritme. I crec que això és el que enganxa. A mi personalment m'agrada bastant aquest. I després us he posat dos exemples del mateix joc que van fer el tràiler de gameplay i el launch trailer, que normalment s'acostumen a fer els dos. El launch és més també com per crear una mica de hype, explicar la història i tal, i el de gameplay és per veure com és purament el joc, per veure si t'interessa o no, tipus, vale, m'agrada com es veu o m'està interessant per jugar. Aquest videojoc d'esta és dels de Monument Valley, del mateix estudi, i res, us el poso perquè veieu la diferència. Bàsicament això, el gameplay es veu només gameplay, poso un tros ni que sigui, és que no sé si m'estic passant de temps. I keep having the weirdest dreams about my hometown. Not been back there in 2 years. Not since Dad's memorial. All these dreams. Let's see how far they take us. Dad used to have us throw this ball back and forth to work out our problems. Frank, you're my best mate. Hear me out. Hear you out? How about I throw you out? Thanks for getting me out of that funk. Where to next? I wonder if this'll help. Let's keep moving. I don't know when I'll wake up.
Bueno, això és el joc, sí que al principi té com unes animacions, però després ja tot el tràiler et va ensenyant el joc i té una veu en off que et va com explicant una mica... Bueno, vas sentint els personatges i pots entendre una mica la història, però bàsicament t'ensenya el joc. I ara el de l'Ange, perquè veiem... Ah! No, perdó. El de l'Ange perquè veiem la diferència, a veure si puc... Ara. Bueno, jo crec que és interessant el fet de veure això d'un mateix videojoc, dos trailers que jo suposo que deurien anar primer el de l'Ange, acostumen a anar primer el de l'Ange, que fan servir recursos diferents. No? En aquest no hi havia veu en off, tots són animacions, no es veu el gameplay, però no vol dir que no veiem les mecàniques, perquè sí que ens les està ensenyant. És més embellecedor, no? En plan, ens està explicant com, ens està ensenyant l'art, que és xulíssim, i els diferents personatges, una mica les mecàniques, però en cap moment veiem com es veurà de veritat el videojoc. És per vendre purament, no? O sigui, tot és per vendre, però enteneu-me, com de, uah, aquest videojoc, que maco i que estètic. I en canvi l'altre és com, vale, sí, però es veurà així i jugaràs així, el qual, pues, bueno, està bé. I és això, no, per què no ho barregen? Perquè probablement serien masses missatges i no entendries, això és el joc o no és el joc, o saps? Vull dir, pot ser, o sigui, és millor separar-ho. Me'n sortiré, a poc a poc. Vale. I ja vaig acabant amb això. Us he fet com un resum de tips en general per editar un tràiler i tenir en compte, no? Saber de què va el nostre joc, els diferents recursos que podem utilitzar, però com s'estructura tot això, perquè us he deixat així una mica la info plaf. En un projecte audiovisual en general sempre es divideix entre preproducció, producció i postproducció, o sigui, quan parlem de pel·lis, d'un vídeo musical, doncs, bueno, un tràiler. S'acostuma a dividir així a la indústria i la preproducció és tot allò que es fa abans de començar a capturar el footage, o sigui, les imatges que farem servir. Tot el tema del papeleo, que sona una mica avorrit però és necessari. No sempre hi ha temps per totes les fases, ja ho sé, tampoc sóc il·lusa i visc desconnectada, però quan més ho feu, més optimitzareu el temps de producció. Més clar tindreu què és el que necessiteu capturar, quants segons de cada pla, si és útil o no, i estalviareu temps. Llavors és important preparar, doncs, identificar quin és l'objectiu, recol·lectar els assets, fer un storyboard, que no sé si sabeu el que és, però bueno, és com un còmic per saber com serà el tràiler final. Però tot això, bueno, si us interessa més, internet està ple d'informació, o bueno, jo estaré per aquí si em voleu preguntar després qualsevol cosa. Vale, i un cop tenim clar tota aquesta preprodu, que és tot el que voldrem ensenyar, i en quin ordre i si té sentit, passaríem a la producció, que és capturar el footage, que és doncs, gravar els trossets de gameplay que necessitem, crear les cinemàtiques, no? Animacions, tot això. I un cop tenim el footage passaríem a la postproducció, que bueno, és l'edició de vídeo, on afegim també els efectes visuals, acabem de matitzar doncs, això, part de la música si té algun efecte de so extra, tot plegat. I recordeu, no tot s'arregla a postpo, això és important. Com millor estigui el vostre material capturat, més fàcil serà d'editar. I ja estaria, això és tot. Bueno, no sé si hi ha algunes preguntes, tenim temps per preguntes? Si ha hagut alguna pregunta, i si no, com he dit, després estaré per aquí també mirant els jueguitos. Sí, clar. Ai, sí.
això, ja. Clar, a veure, depèn. El que em refereixo és, entenc que per una store, si tu vols pujar a Steam, necessitaràs un tràiler, no? Però si per exemple vols fer contingut per xarxes socials per arribar abans a la gent, doncs quasi et diria que shorts, perquè crec que la gent ho veu més. Si no és un joc conegut, que vagin a buscar el tràiler, crec que el contingut que val més la pena, no? O sigui, jo el que faria, sí, més shorts, perquè a més tens més possibilitats de provar diferents missatges i veure què funciona millor i cap on tirar. Llavors crec que en el moment actual valdria més la pena en quant a xarxes socials. Ai, no t'havia vist, perdó. O sigui, ensenyar-ho tot de cop o anar-ho ensenyant a poc a poc, no et refereixes? Abans del llançament, no? Potser a poc, perquè crec que avui dia també és important per com es comporten les xarxes anar pujant contingut. Llavors, si ho cremes tot en una bala, diguem, després què ensenyaràs? Llavors, crec que aniria ensenyant per separat les mecàniques i després fer un tràiler on ja es vegi més com tot el joc. Sí, crec que sí. Vale, si em deixo algú m'ho dieu, vull dir... Vale, doncs ja està, moltes gràcies.